Aquesta exposició té com a títol Una mirada, Catalunya 1700-1714 i primer s'ha pogut veure al Museu Frederic Marès i ara es pot veure aquí a la sala capitular del Monestir de Sant Cugat, una sala del segle XIV. L'objectiu d'aquesta exposició és mostrar mitjançant els gravats de l'època, de la primera meitat del segle XVIII, com els ciutadans de l'època van poder conèixer, com van poder viure els fets de la Guerra de Successió, presentant de manera cronològica en 4 espais diferents la representació del poder, el territori, la guerra i la devoció. Per començar, un gravat referit a Carles II, que és el darrer monarca de la Casa d'Habsburg i que, al morir sense descendència, va fer que 2 cases reials europees volguessin a la corona d'Espanya. Per un costat, al seu testament ell va deixar escrit que el duc d'Anjou, futur Felip V, fos el seu hereu a la corona d'Espanya, però la Casa d'Habsburg, la Casa d'Àustria, va dir que ells també estaven legitimats per aquesta successió a la corona i per això es va generar la Guerra de Successió, que és una guerra entre coalició d'estats i cases regnants. D'un costat, els castellans i els francesos, tot el que era la dinastia de Borbó, i per altre costat, els anglesos, holandesos i alemanys i austríacs, que van donar suport a la Casa d'Àustria en aquesta guerra. Aquí tenim un gravat que és el túmul mortuori que es va fer a la Catedral de Barcelona per les exèquies de Carles II. És un gravat molt interessant des del punt de vista tipogràfic. Aquí tenim Leopold, un gravat molt interessant de Leopold I, on hi ha representades la guerra i les arts, perquè era un monarca que imperava sobre grans territoris al centre d'Europa i que tenia una visió molt important en el conjunt d'Europa. És un gravat d'una gran qualitat, representa Leopold I, que va ser que era el pare del pretendent Carles d'Àustria. Aquí tenim representat el pretendent de la Casa d'Àustria, el que seria Carles III a la corona d'Espanya, però que no va acabar regnant mai al conjunt del territori, i la seva dona, la princesa Elisabet Cristina de Brunswick. Aquests gravats són de la primera meitat del segle XVIII, però quan ja estaven a la cort de Viena. Per contra, aquests dos representen els altres contendents. Aquest és un gravat de Felip V, fet a València el 1701, i la característica és que aquest gravat és l'única còpia que se'n coneix a tot el món. És un gravat que des del punt de vista artístic no té una gran qualitat, però que té una gran qualitat des del punt de vista històric. Hem de veure que el rei està representat amb el cap d'un Borbó, però amb el cos d'un Habsburg. I al seu costat tenim la seva primera dona, Maria Lluïsa Gabriela de Savoia, amb un gravat fet a París, que des del punt de vista artístic és molt més interessant que el que s'havia fet a València. La legitimació del poder, en el cas del duc d'Anjou, de Felip V, passa per establir la cort a Madrid, una cort centralista i jacobina com era a França. I hi ha representades escenes de la vida de Madrid. Per contra, aquests dos gravats representen activitats de la cort de la reina Elisabet Cristina i del rei Carles III. Aquest gravat, també molt interessant, representa l'arribada de la reina Elisabet Cristina a Mataró. Ells s'havien casat l'abril del 1708 per poders a Viena, però no va ser fins al juliol que la reina va arribar
a Mataró el 25 de juliol i aquest gravat d'una excepcional qualitat artística representa l'acte de coneixença dels dos monarques, de Carles III i de la reina Elisabet Cristina, a les afores de Barcelona i el trajecte que van seguir per entrar a la ciutat. Aquest gran gravat, que en realitat està constituït per 4 planxes i que posteriorment va ser colorejat, representa, i que porta com títol l'Espanya triomfant sota el regne de Felip V, representa l'intent de legitimació de la Casa de Borbó, un intent de legitimació que és completament castellanocèntric. Aquí tenim representats els reis visigots, els reis asturs, els reis castellans i la Casa d'Àustria. Curiosament, en aquest gravat no hi ha cap monarca del regne de Navarra, ni del regne d'Aragó, ni dels comtes de Barcelona. Per tant, des del començament, aquest és un gravat fet el 1705, la idea de la corona, la idea de Felip V, és prendre la seva legitimitat de la corona de Castella. El simbòlic, veiem que aquí hi ha un lleó i el cap del lleó, el serpell del lleó, són els reis, són Felip V i la seva primera dona, Maria Lluïsa Gabriela de Savoia, i hi ha representats tots els territoris de la corona. Evidentment està en francès perquè aquest gravat està fet pel geògraf i gravador de Lluís XIV, que és de Nicolas de Fer. Si aquest gravat va ser publicat el 1705, probablement l'encàrrec és molt anterior, perquè hi ha fins a 82 medallons diferents de reis de les diferents corones precedents a la Casa de Borbó. Per tant, probablement va ser encarregat en 1703, que és quan comencen les hostilitats entre la Casa de Borbó i la Casa d'Àustria, quan comença la Guerra de Successió. Per tant, ens indica clarament quin és l'origen legitimista d'aquesta guerra. El segon apartat d'aquesta exposició representa el territori. Els monarques regnaven sobre un territori i havien de fer valdre els seus drets sobre aquests territoris. Aquí tenim mapes de Catalunya de començaments del segle XVIII i aquí tenim vistes de diferents ciutats. Tenim una vista de la ciutat de Barcelona de 1707 amb un gran nivell de detall perquè estan assenyalats fins a 23 llocs diferents de la ciutat de Barcelona. Tenim del mateix estil la ciutat de Tarragona i la ciutat de Lleida, però en aquest cas tant Tarragona com Lleida en època de guerra, perquè es pot veure com els canons assalten les dues fortaleses de les dues ciutats. Aquest tercer gravat és un gravat que representa la muntanya de Montserrat i té un enorme detall. Aquí veiem el santuari, aquí tenim diferents ermites, aquí tenim representada una processó, una persona a cavall, uns que tornen de llaurar el camp. Està fet pel mateix gravador que havia fet el gran gravat de l'Espanya triomfant i és interessant per aquest nivell de detall que ens dona a conèixer com era la vida a la comunitat montserratina a començaments del segle XVIII. De tota manera, amb aquest tema, és interessant veure aquests dos gravats. Aquests dos gravats són anteriors a la Guerra de Successió, estan fets per francesos i representen diferents fortificacions que ells van gravar per si un dia havien de tornar a atacar Catalunya, com van fer a partir de 1703. Aquí tenim la fortalesa de Roses, la ciutadella de Montjuïc, una visió planimètrica i una visió volumètrica. Tenim Girona, Lleida, Torredembarra, Tarragona i Castelldans. A la Guerra de Successió, totes aquestes fortificacions van ser atacades. Per tant, aquests gravats els van ser de gran utilitat en el moment de la guerra. I aquests dos gravats, que són el mateix, són gravats fets a Nuremberg i oferts a Carles III i representen la divisió territorial de Catalunya a l'època, començaments del segle XVIII, un país organitzat en vegueries, unes vegueries que són diferents de les que ara hi ha establertes, i el que és interessant és veure com el gravat és dedicat al rei,
que el rep en satisfacció qui li ofereix el poble.